primer que vam fer va ser mirar quins eren els reglaments de la Federació Internacional que hi havia en aquell moment, vam veure clarament que permetien el nostre ingrés aquí i vam començar aquest camí. En aquest camí vam arribar a una primera aprovació pel Comitè Central de la Federació Internacional a Miami el mes de març del 2004, que ens van reconèixer el nostre dret a integrar-nos dintre de la Federació Internacional de manera provisional a l'espera que arribés una assemblea de tots els països que ratifiqués aquest acord. En el moment en què això es fa públic, es posa en marxa una maquinària impressionant de l'estat espanyol per intentar evitar que en aquella assemblea els països diguessin que sí al nostre ingrés. Vam arribar i ahir va fer 5 anys de l'assemblea famosa de Fresno, que va ser un cop d'estat que es va produir dintre la pròpia Federació Internacional per aconseguir la nostra expulsió. Va ser així, se'ns va expulsar en aquell moment. Nosaltres vam recórrer al Tribunal Arbitrari de l'Esport, òrgan col·legiat del Comitè Olímpic Internacional, molt important, perquè ens va donar la raó. Ens va donar la raó fent repetir aquella assemblea i dient que teníem tot el dret de poder ser reconeguts a nivell internacional. A partir d'aquí es va convocar una segona assemblea, ja va ser l'any següent, l'any 2005 a Roma, però ja en tot aquest procés la maquinària de l'estat espanyol ja va treballar plenament i no vam poder aconseguir aquest reconeixement. Però jo crec que una mica és el que jo vull transmetre avui aquí, el que m'agradaria que poguessin transmetre aquí i a tot l'àmbit social del nostre país, que és Catalunya. No perquè ens donguin garrotades o tinguem la sensació que hem perdut, hem de baixar el cap. Som un poble que quan ens donen el cop sí que baixem molt el cap i diem, ja ho deia jo, que no ens sortiria bé, no? Que deies abans del Barça, no? Empata 1-1 l'altre dia amb el Bilbao i ens van dir, ui, el dia del Madrid, el que ens espera. No. Hem de tenir l'il·lusió de dir, si ens donen el cop, ens hem d'aixecar, hem d'anar sempre amb el cap alt i seguir lluitant per aquell objectiu que nosaltres tenim. Nosaltres volem el reconeixement i aquesta lluita no ens fa cap mal. No tenim res, absolutament res a perdre. Al contrari, per poc que avancem, estem guanyant. I aquest és el camí que hem de seguir. A partir d'aquí i de les garrotades que ens van donar i que ens han donat cada vegada per morts, vam tindre, a través de la Confederació Sud-americana de Patinatge, que ens va fer l'oferta d'integrar-nos allà dintre. El primer que vam pensar va dir, ui, Sud-amèrica, què hi pintem nosaltres a Sud-amèrica? No és el nostre àmbit natural. Quin és el nostre àmbit natural? Aquí a Europa. Però si això ens ha de servir de trampolí per arribar aquí a Europa, doncs passem per allà. I què és el que volíem aconseguir? Doncs la normalització de què és la competició, que són 2 països o 2 equips que juguen, disfruten, un guany i un perd i s'ha acabat. I a partir d'aquesta normalització és molt més fàcil després a l'aconseguir que et reconeguin en l'àmbit que tu vols arribar. Nosaltres seguim treballant per aquest reconeixement. Jo no sé si el veuré com a president de la Federació Catalana, perquè tampoc ens hem d'eternitzar dintre el càrrec, però sí sé que ho veuré, sigui com a president o com a no. L'altre procés, el de la independència de Catalunya, potser serà una mica més llarg. Potser no l'arribaré a veure, però no hem de deixar de lluitar perquè els nostres fills, els nets o els besnets tinguin l'oportunitat de poder ser independents aquí a Catalunya. Jo crec que no perquè nosaltres no hi arribem o sí hi arribem tant de bo, no hem de deixar de lluitar mai. Hem de tenir clar quin és l'objectiu i com hi hem d'arribar. I som nosaltres, la societat civil, la que hem de marcar la pauta per arribar allà on vulguem arribar. Un cop nosaltres, com deia el Víctor, marquem aquesta línia, jo estic convençut que tots els partits polítics que pertoquen seguiran la via que hem de marcar nosaltres. I per tant jo el que demano és aquí, il·lusió, ganes i sense por, que segur que guanyarem. Moltes gràcies.